porto una carta de part de ses majestats els Reis d'Orient, la qual diu el següent. Estimats nens i nenes d'Arenys de Mar, aquest any els patges reials s'han avançat per tal de comunicar-vos que, com cada any, vindrem a la vostra vila. L'únic que us demanem és que hem de ser molt conscients del virus que corre. Per tant, aquest any no hi haurà cavalcada com cada any, però sí que ens podreu veure, ja que hem decidit que per evitar aglomeracions passarem per tots els carrers d'Arenys. Així doncs, ens podreu veure des dels balcons o des dels vostres portals. L'únic que us demanem és que no ens seguiu per tal d'evitar aglomeracions, que feu ús de les vostres mascaretes i que mantingueu la distància de seguretat. Si respectem les normes com calen, de ben segur que la màgia fluirà i podrem entrar a les vostres cases. Sigueu bons i seguiu les normes que us hem indicat. Fins aviat. Melcior, Gaspar i Baltasar.